Què tal? Benvinguts al Veïns. Aquesta setmana ens acompanya el programa el fins ara president de la Federació d'Associacions de Veïns de l'Hospitalet, Manuel Piñar, i qui agafa a partir d'ara el seu relleu a la presidència, la Maite de la Concha. A més, també ens visiten des de l'Associació Catalana d'Amics dels Bonsais, que celebren els 40 anys. I a la secció Ciència en tu, la Rosa Àries ens parlarà de bioeconomia circular a les ciutats. Comencem. Hola, benvinguts a una nova edició del programa Veïns i avui volem començar aquest programa parlant d'una de les entitats amb més pes de la ciutat. Parlem de la Federació d'Associacions de Veïns de l'Hospitalet perquè fa uns dies, aquest dissabte, celebraven la 31a Assemblea General. Era una assemblea ordinària, però els seus continguts no ho eren pas, perquè el que ha estat el seu president durant molts anys, durant més de 20 anys, Manuel Piñar, doncs eh, presentava ja la seva dimissió i es possedia a votar a qui serà a la nova presidenta d'aquesta Federació d'Associacions de Veïns. Avui ens acompanya en el programa precisament el Manuel Piñar, que és el president sortint. Manuel, bones tar tardes, gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. Eh, I també ens acompanya la Maite de la Co. Concha, eres la, la flamante nueva presidenta de la Federación, Maite. Gracias por acompañarnos. Buenas tardes, ¿cómo estás? Hola, buenas tardes. Se pues ha dicho que un poco nerviosa, pero se le va a pasar enseguida porque a partir de ahora, Maite, esto ya es, una, es uno de los gajes del oficio, ¿no, Manuel? Tú lo comentabas. Sí. Eres el y... represent, la, como representante de todos los vecinos, también nos toca aguantar a los medios de comunicación, pero esto se acostumbra a uno, ¿no, Manuel? Ah, y al final se hace y con bastante gusto. Muy bien. Y... ¿Qué voy a decir, eh, sois uh -huh. en parte aliados y dentro de nuestra, de, de nuestra lucha diaria. Bueno, decíamos, empezamos contigo si te parece. Eh, este sábado se ponía el punto final a una etapa muy larga en esta presidencia de la Federación de Asociaciones de Vecinos del Hospitalet. Eh, creo que recordar que eran casi 25 años, 24 años en, un, en, en dos etapas distintas. Eh, te voy a hacer una pregunta difícil, la primera. ¿Con qué te quedas de todos estos años al frente de la federación, Manuel? Me quedo sobre todo con las personas que han estado en contacto y ayudando y que han creído en el movimiento vecinal y en, y en, ese, en esa utopía de conseguir una sociedad mejor, una ciudad mejor y, y ser felices. Eh, muchos de ellos ya no, no están, me ha tocado despedirlos, y, pero bueno están en el recuerdo de las personas que hemos convivido. Uh -huh. Me quedo con eso, principalmente. Hablabas de ese, de ese recuerdo. Eh, el momento en que te hiciste cargo de la, de la presidencia, no sé si fue en el 97, 98, eh, ¿cómo entomaste un poco la, la situación? Eh, ¿Qué recuerdos tienes de esos primeros, esos primeros días como, como presidente de la federación que igual también le sirven a... Maite, ya, bueno, que, ya que nos acompaña hoy. A pesar de que antes de eso ya tenía una experiencia bastante dilatada uh -huh. dentro del movimiento vecinal y a través de, de una asociación de vecinos, que era la de San Josep, sí. eh, bueno, pues me encontré con que ahora ya no era solamente mi barrio, sino que eran varios barrios. Eh, bueno, eh, nervios como, eh, como ahora de puede ella, tener ¿no? Maite. ¿Sí? Y, y sobre todo ilusión, ilusión uh -huh. por cre creer que se puede hacer eh, algo por, por mejorar la, la vida de, de los ciudadanos y ciudadanas de, de Hospitalet. Uh -huh. Que al fin y al cabo el, una ciudad que no tiene grandes monumentos pero tiene unos una ciudadanía estupenda. Uh -huh. Tú venías de la Asociación de Vecinos de San José. Sí. Maite, tú vienes de, de la Florida, ¿no? De, sí. de las de la asociaciones de, de allí. Eh, a ver, ¿qué nos puedes decir de estos primeros días? Porque nada, sábado, han pasado tres días. Bueno, pero ya sabes que... Eh... Dime. Eh, llevaba de la Asociación sí. de la Florida 25 años, pero ahora somos la Asociación uh -huh. Vecinal Distrito Cuarto sí, de la sí, Florida sí, sí, y sí. Las Planas, uh -huh. porque hubo una excesión. Hubo una excesión, correcto. El mundo vecinal asociativo también tiene muchas complicaciones y a veces hay como bueno voces discordantes y eso es, es la vida también, ¿no? Es, eh, suele pasar. Eh, ¿Cómo coges eh, este relevo? ¿Cómo.? Eh, ¿Cómo te planteas lo que pueden hacer los próximos años? No sé si Manuel te ha dado algún consejo que se pueda explicar aquí en la tele. Bueno, a ver, eh, <laughs> eh, Manuel Piñar es un referente, es un ejemplo. Uh -huh. eh, espero haber aprendido eh, de su certeza, de su serenidad y de su generosidad. Eh, no es una novedad porque llevo trabajando sí. en la federación uh -huh. eh, unos cuantos años, eh, bastante intensivamente, eh, con dedicación. Uh -huh. Así que la diferencia es que ahora es como presidenta. Eh, seguiremos, seguiremos con lo mismo. O sea, la diferencia entre una ONG o cualquier otra entidad social ¿Sí? es que. Una ONG mmm, dedica, eh, se dedica a un, eh, mm, al cuidado de un colectivo o de un aspecto concreto. Sin embargo, una federación eh, cuida todos los aspectos y necesidades de una ciudad, desde el punto de vista urbanístico, social, educativo, uh -huh. de la limpieza, de la seguridad, de la convivencia, y eso requiere pues estar muy centrado y, mm, eh, y mirar muchas cosas, tener cuidado de muchas cosas y sobre todo que hay que tener en cuenta que las asociaciones de vecinos son el primer escalón de la democracia, porque es ahí donde mm, lo, los, los, los políticos están en el, Olimp en el Olimpo gobernando, sí. uh -huh. pero eh, el primer escalón son... Los vecinos que deciden en las asambleas cómo quieren que sea su barrio y cómo quieren que sea su ciudad. Y espero eh, tener, acertar en saber eh, con el equipo, con esta junta directiva que trabaja eh, de una manera ejemplar, esperamos saber pedir a las instituciones que cubran las necesidades del territorio y de la población. Ahora hablaremos de esas, de esas necesidades. Eh, os quería hacer esta pregunta más adelante, pero realmente las asociaciones de vecinos durante muchísimos años en ciudades como la nuestra han tenido una capacidad influyente muy grande. Eh, ¿Esa capacidad es la misma hoy en día? O ahora cuestan más las cosas, Manuel. Tú que ahora ya cierras esa etapa Yo que y has vivido la etapa lo anterior, y que, ¿no? Y que, eh, a ver, eh, sí, es cierto. Los tiempos cambian uh -huh. y cambian los, los modos y los métodos y lógicamente o te adaptas a ellos o, o pereces, ¿no? Eh, antes había un, un cierto una un cierta movilización. Por qué? Porque había necesidades que hoy son básicas sin cubrir, eh, falta de colegios, eh, calles sin asfaltar, eh, eh, luces que no existían. Uh -huh. Y claro, eso era un, algo muy tangible. Claro, hoy, eh, a ver, hablar en un momento vecinal de temas como pensiones o hablar eh, de medio ambiente, que ¿Qué lo estamos haciendo? Pues claro, es más. se ve como algo mucho más lejano, ¿no? Uh -huh. Bueno, es, di es diferente. De todas formas, yo digo una cosa, si las asociaciones de, de vecinos no existieran, habría que inventarlas. Eh, esto ha sido siempre así, porque son un poco la expresión del pueblo, de la calle, del. hacia las administraciones, sean del tipo que sean. Uh -huh. eh, haciendo también, dando la vista atrás un poquito, Manuel. Eh, ¿De qué es de lo que te sientes más orgulloso de, esta, de estos años? ¿Cuál es, esa, que es eso que tú crees que queda como legado ¿no? de, tu, de, tu, de tu etapa en la, en la Federación de Asociaciones de Abaín. Bueno, pues eh, los esfuerzos y logros que hemos tenido en el tema sanitario. Uh -huh. eh, ahí tenemos hoy un edificio de urgencia del hospital de Belviche, que de no haber estado encima y reivindicándolo, estaba previsto que se lo quedaran las mutuas, es decir, privatizarlo. Eh, humildemente hemos conseguido que, que esto no sea así, aunque algunos sectores ya están en, en vías de privatización. Pero bueno, lo tenemos. Eh, tenemos, tenemos eh, el ala que se hizo sobre el COVID, el, el ala delta, uh -huh. que también fue un, una reivindicación y un esfuerzo conseguido por nosotros. Tenemos un nuevo eh, centro de cirugía vascular, es decir, temas de, de corazón y demás. Eh, me es un orgullo, pero por otra parte me es, también me siento orgulloso de que fuimos capaces de mantener durante la campaña de la guerra del agua eh, mantener un enfrentamiento que duró eh, en nuestra ciudad 11 años de insumisión fiscal y que salimos pues bastante victoriosos de ello recordamos esa, ese episodio para las personas que no se acuerden Sí, sencillamente fue un episodio que comenzó en belviche y acabó uh -huh. en san josep eh, durante 11 años eh, estuvimos en, en sumisión fiscal de, de, negándonos a, a pagar, pagar uh -huh. eh, una serie de impuestos que grababan el recibo del agua y eh, al final conseguimos que se sacaran. Allí había desde alcantarillado, a, en fin, todo uh -huh. lo que querían meter era, un, era una recaudación segura. Y nosotros exigíamos saber qué pagábamos y a quién se lo pagábamos. Y al final se, se logró. Se sacaron siete impuestos exactamente y quedó solamente lo, lo referente y los impuestos que, que realmente tienen el consumo de agua. Uh -huh. ¿Eh? Se sacaron muchas cosas. Eh, yo creo que esto, estos, tem, estos puntos, pues, eh, bueno, los vives con un cierto orgullo eh, y sabemos que son pequeños triunfos, pero, pero para nosotros. Eh, el haberlo conseguido eh, nos sentimos orgullosos. Uh -huh. Ahora hablábamos de esos triunfos, pero también hay cosas, ahora Concha nos lo nos lo recordaba, hay cosas que han quedado en el tintero. Mm. Eh, muchos temas. Eh, pitates es una ciudad muy grande y tiene todavía muchos, eh, muchas cuestiones pendientes a nivel de, de ciudadanía y también de, de bueno pues del. del de, y de, de compromisos incumplidos. Exacto. <laughs> eh, eh, a ver, tenemos... Tenemos, sí. Empezando por la infraestructura. Por ejemplo, a ver. El tema de las vías. Bueno, el, el que, tema de las vías. Y esto es, es, eh, el, cuento es ya... de, el cuento de nunca acabar. Sí. ¿Eh? Eh, eh, bueno, el, la última ministra que nos visitó, ya mm -hmm. le dijimos que nos dijera lo que nos dijera, no la creeríamos, y a pesar de que se nos montó. Eso es una muy reunión. frustrante, ¿no? Como, como, en tu caso, como presidente, porque cada vez que viene un ministro, ¿no? Es como una. Bueno, sí. bueno pero es que es que cada vez que viene un ministro, que por cierto los cambian para mi entender demasiado a, a menudo, hay que empezar otra vez de cero, hay que empezar explicando que la reivindicación que tú tienes, explicársela sea ministro, sea consejero, me da igual, ¿no? uh -huh. eh, Y cada vez que hay elecciones re, realmente temblamos, ¿no? uh, Y ahora quién nos van a poner. A la, en fin, a la última le dijimos que, oye, que podía decir lo que quisiera, que mientras no viéramos las máquinas no creeríamos nada, porque personalmente yo he visto pasar, pues no sé, un montón de ministros, un presidente, bueno, dos presidentes de gobierno, y, y todos diciendo que sí, que eso estaba estaba ahí, que estaba prácticamente hecho. Está sin hacer. Y, y la verdad es que en estos momentos, pues no sabemos ni, ni en qué situación se encuentra. ...a pesar de que habían dicho que el proyecto estaba... Eh, ...adelante, se estaba li li uh, licitando, licitando, ¿no? ¿no? Uh -huh. Pero, bueno... Uh, de verdad. momento, esa sería una de las asignaturas Por pendientes. Por ejemplo, tenemos otra asignatura pendiente... ¿Sí? ...que es importantísima para, para el sistema sanitario... ...de nuestra ciudad, eh, que es el Hospital General de Hospitalet. El Hospitalet. Uh -huh. eh, la, lo, que, lo que antes era la Cruz Roja. Eh, estaba previsto y está el proyecto en marcha de construir un nuevo hospital en Canrigal. Eh, bueno, yo he visto pasar muchos consejeros de salud, eh, todos diciendo que sí, que tiraban adelante. Y la verdad es que en estos momentos, eh, sí, está el compromiso, pero no hay absolutamente nada de realidad, no hay tangible absolutamente nada. ¿Qué ocurre? Que sí, que hay, bueno, en su época 60 millones de, de euros para soterrar eh, la, la subestación eléctrica y que no hay quien los ponga. Así así de claro. Es decir, que esto puede durarnos, pues, bueno, mucho, la tira de años más, ¿no? Uh -huh. eh, este, y Luego tenemos otros dos reivindicaciones. Eh, habíamos pedido la el desdoblamiento del CAP. De, de Justo Libera... en donde sí. hay dos, eh, dos barrios, el Centro y San Josep. Uh -huh. Habíamos pedido que San Josep estuviera el suyo. Eh, bueno, primero que no, al final, cuando Marina Yelli era, era consellera, sí. eh, se asestó, después se devolvió a denegar diciendo que no era necesario. Bien, hoy sigue siendo más necesario que nunca, está previsto hacerse. Eh, lo última noticias que tenemos es que el proyecto está, salió en licitación... El, ...en el mes de marzo, eh, los terrenos están cedidos a la Generalitat... ...es que, bueno, vamos a ver cómo tira, pero son muchos años... ...los que se tarda en llegar a, a ese punto de decir, oye, eh, lo hacemos... Uh -huh. ...y eso, pues bueno, quema a la ciudadanía, nos quema a nosotros y deja mucho que de, desear de los políticos que, y sus compromisos. ¿no? Uh -huh. Eso va junto con un el cuap, que también sí. hay, hay que hacerlo allí. En fin, tenemos muchos temas pendientes. ¿Qué? Tenemos una asignatura uh -huh. pendiente en ¿Sí? esta ciudad, que es la percepción que la ciudadanía tiene del tema de seguridad y limpieza. Que yo lo junto, y lo junto porque es que, como es un tema de percepción, eh, es, es complicado, entonces, es complicado. Eh, porque no tienes unos datos sobre la mesa reales. ¿no? Es, es, Con sí, las percepciones... Se, se, las percepciones son así, ¿no? Uh -huh. Y sí, se tiene... De acuerdo, no es una ciudad excesivamente eh, conflictiva donde haya delitos de gran calibre. Pero la percepción que el ciudadano tiene es de que la ciudad, pues, no sé, se mira de reojo, ¿no? Yeah. Eh, en fin, y yo creo que ahí tenemos que hacer administraciones y los propios vecinos tenemos que hacer un... Un esfuerzo por eh, primero por decir, oye, eh, vamos a mejorar y vamos a poner la, la situación en, en su punto justo para que esa percepción pues, des vaya desapareciendo poco a poco. Uh -huh. eh, Manuel, nos repasabas un poco cuáles son esas cosas pendientes que han quedado. Maite, a mí me gustaría saber tu opinión, aparte de, de todo lo que nos apuntaba Manuel, porque hay cosas de la ciudad que también. Eh, ...son problemas y graves... ...porque afectan al día a día del ciudadano... Eh, ...problemas con la vivienda... Mm. Eh, ...el tema de las zonas verdes... Eh, ...de servicios sociales... ...que a veces pues... Eh, ...hay gente que tiene una necesidad... ...vosotros a partir de ahora... ...tú como un poco bueno, esa cabeza visible de la federación... ...¿cómo afrontáis un poco todas estas, eh, todas estas cuestiones? Eh, nuestro plan de trabajo... Eh... Será mm, seguir con las actuaciones que sí. venimos haciendo, que uh -huh. son la reclamación a las instituciones según sus competencias, eh, para que pongan los recursos necesarios para solucionar eh, las carencias. Y eh, entonces eh, ahora vamos a concretar y. Esperamos que las asociaciones vecinales sí. que se encargan cada una del cuidado de ese territorio y esa población eh, presenten en la Federación eh, las eh, necesidades concretas, tanto los, eh, eh, los compromisos pendientes de ejecución uh -huh. eh, como, además, los que han ido surgiendo, las necesidades que han ido surgiendo mientras no se ejecutan esos, esos compromisos. Van pasando otras cosas. Entonces, pediremos lo, lo que se ejecuten los compromisos y además eh, las, las nuevas incidencias que hayan ido saliendo. Tanto desde el. Y, y, y luego se presentarán y vendremos aquí y las explicaremos Muy detallada, bien. pormenorizadamente, todo lo que se necesita en cada barrio uh -huh. y que esperamos se cumpla a la mayor brevedad. Porque son cosas que se van posponiendo y al final la gente te dice: esto yo no lo veo. Esto no lo veré, esto no lo veré. Y hay personas que se cambian de barrio porque había un proyecto urbanístico esperanzador y llevan 25 años en, en ese barrio al que se han cambiado, pero el proyecto no se ha cumplido. Uh -huh. Y bueno, eh, tenemos ilusión de que mm, las instituciones. Eh, se comporten bien. Eh, Manuel, eh, algo a añadir a todas estas eh, cuestiones que nos quedan pendientes o pasamos a otro tema. Yo creo que podemos pasar a otro <laughs> tema, pero me, me gustaría sí. hacer una puntualización uh -huh. sobre el tema de la vivienda. Sí. En la ciudad es un problema y un problema grave. Ya. A ver, primero porque hay una falta de promociones públicas, públicas. tremenda. Segundo porque eh, eh, porque es que no hay donde construir. Eh, si aquí tenemos que derribar algo para construir algo. Y segundo, los precios a los que sale la vivienda, ya de compra o sea de alquiler, son totalmente inasequibles y asumibles por un, por un trabajador cualquiera. ¿no? Uh -huh. Es decir, que o no lo hacemos mirar o, o, o tenemos un, un problema grave. Sí, sí, grave. es un problema grave, por eso os lo ponía encima de la mesa, no porque vosotros Bien. como... Como esa Federación, supongo que tenéis mucho mucho que decir y conocéis el, el terreno, ¿no? eh, aprovechando ya para ir terminando que habéis venido, bueno, el presidente que se va, la presidenta que llega. Me gustaría que pudiéramos hablar muy brevemente sobre la cuestión del relevo generacional. Si con esa junta nueva que empieza a trabajar hay gente eh, joven y si hay gente que haya venido recientemente a la ciudad, si ellos también se implican en lo que es el día a día de las aso asociaciones de vecinos, no sé, cualquiera de los dos. Mike en el eh, relevo, eh, uh -huh. decir que sí, que hay entra gente más joven, uh -huh. bueno, Maite es más joven que yo, eh, pero también tenemos, por ejemplo, se ha elegido un nuevo secre se secretario que tiene 22 años, eh, no puedo decir que viene de fuera. ¿eh? pero porque ha nacido en Cruz has Roja, nacido aquí, ha nacido decir. aquí, uh -huh. no pero sí, eh, de orígenes de fuera, eh, de fuera. Uh -huh. eh, se implican los de segunda generación, eh, se implican quizás más, más. ¿no? Uh -huh. los de primera generación tienen, tienen muchos problemas eh, y su implicación es mm, con miedo, nosotros estamos viviendo todo esto a través de nuestra plataforma de, de ayuda a, a los problemas de, de desahucios, uh -huh. eh, en donde la gente, en fin, tiene miedo de, de exponer, de exponerse. Eh, unos porque quizás la documentación no las tienen eh, correcta, otros porque amenazan con que quizás le puedan quitar los hijos, es decir. Tienen, es muy difícil eh, el que ellos puedan implicarse de una forma intensa dentro de lo que es el movimiento vecinal sí que nos conocen y sí que nos ayudan uh -huh. porque eh, las personas de la PAP eh, son las que nos están acudiendo a las concentraciones de sanidad son las que eh, Así que, pero mm, tomar eh, la iniciativa de ponerse al frente les cuesta un poquito mm -hmm. más bueno y nosotros también nuestra, la asociación vecinal distrito cuarto ¿Sí? está mm, es como la ONU hay personas de, de todas partes, de Marruecos, latinoamericanos, eh, de todos lados, uh -huh. ¿no? eh, América entera de arriba abajo. Bueno, es un, eh, es un reflejo eh, de la realidad que tenemos. Sí, que tenemos, que, sí, Hoy que en tenemos día. socios y socias que son de todas partes y que son... Eh, Eh, hospitalenses, uh -huh. que son catalanes, que hablan, eh, que hablan eh, bien de Cataluña, que adoran Cataluña, y especialmente eh, quiero matizar que nuestro secretario, eh, nuestro joven secretario, eh, Moaz Cezanoni, pues es un ejemplo para la juventud y sí. mm, que tiene mm, mucha capacidad para aportar muchísimo a esta ciudad y a la federación. Pues muchísimas gracias, Maite, que haya muchos éxitos en mmm, en tu, en tu, durante tu presidencia, que eso será también buena señal para, para la ciudad. Y Manuel, muchísimas gracias por todos estos años y por siempre habernos atendido eh, muy bien a, a todos los compañeros de los medios. Que vaya muy bien. Gracias a, a vosotros. vosotros. Nosaltres ara tenim encara uns minuts per un petit recull poètic de la mà de la nostra rapsó de l'H. d'en Pere Vives i Sarri. Tot i res. Agosaradament, estimat, plaer pur que i torno amb les mans buides. El pensament soliu, el cor cansat, de tant que t'he estimat, no tinc ànsia de res. Ja no em tenta l'amor que sobreixia, no em creix la sang ni el somriure. Em sento buit, desesmat, de tant que t'he estimat, l'amor que sento perdut, la joia s'ha esveït i torno amb les mans buides. Sirarès de l'Alba. Dormen sirarès i l'alba que sota el novell matí de primavera, quan l'oreig perfuma i la llum que creix, agencen rosa i blanc l'hora primera. Hi ha un repòs vivent, un plàcit encís, en cada cosa es torna s'ofrena. L'herba recull el gebre fonadís, la fruita es gronxa l'aire de la mena. Un floc de boira s'alça lentament i deixa flor de terra, claps de malva. Benignes guaren sisadó moment, verd i roig, net dels cirerers a l'alba. L'Hospitalet del Llobregat. On són les grans masies, l'Horta Magna, l'auster pagès, el rec i la terra ufana? A plec de cases altes, pels nous barris sense solta ni volta, cares noves, famílies vingudes de la per mà d'obra, dius baixa de carrers amb alts i baixos, esparts verds escassíssims, places minces, habitacles iguals, serveis precaris, foll amuntegament de gent i encara zones industrials, pudor, sotjures, però una altra ciutat és viva alhora i és al centre, el clos pur, la vila antiga, que guarda generosa la prosàpia d'il·lustres fills proms i grans nissagues, temple, ajuntament, museu d'història, teneu, a l'harmonia i el carrer de Xipreret i el parc Somarro, amb jardins acurats, places petites i pisos benestants, gent casolana. Aquesta és la ciutat on visc i estimo més poble i menys suburbi, senzilla, acollidora, amb la nostra Mare de Déu de Vallvitxa. Aquí. Quietament la nit, lluna i estels es fan la gara a gara, quan la fosca tots dos han compartit. Dorm el neguit i dorm la terra mare, i és el més alt el xiprer rere la nit. El ventijol, rebé la meva cara pel camí que camino introvertit. La lluna blanca es fa més blanca encara quan les hores de pau m'han poseït. Quietament la nit se'n fa més clara. Amb la lluna, els estels, el xiprer ardit, canten grills i l'esperona adisa. I la calma m'aviva més l'esperit. Quietament la nit se'n fa més clara. Doncs eh, gràcies, com sempre, a la Montserrat Montrós per aquest espai poètic de la Rapsoda i l'H. Nosaltres continuem amb el programa. I ara ho fem eh, parlant d'un art mil·lenari, un art que eh, es centra sobretot en el benestar emocional, ara que també tant es parla i que relaciona també la natura. Parlem dels bonsais, millor dit, del cultiu d'aquest tipus d'arbre i per fer-ho avui ens acompanyen eh, dues persones que són molt enteses en aquest art, com dèiem. D'una banda tenim el Jordi Domènech. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. I també el Pere Vives. Eh, Pere, gràcies a tots dos. Eh, sou els dos vocals de l'Associació Catalana d'Amics del Bonsai. Entret. Ara en parlem de moltes coses. De fet, primer de tot eh, us volem agrair que ens hàgiu portat aquest, eh, aquest, aquesta petita mostra de de bonsai és una mica és, eh, les fases, no? Podíem dir, de, de vida d'un bonsai, ara de seguida en parlarem. Um, però, uh, primer de tot, m'agradaria centrar-nos en... Feu 40 anys, que ja són molts anys sí. de l'Associació la, Catalana. Um, realment, eh, pensàveu que arribaríeu a, als, als, 40 anys? És ja una trajectòria de força important. No sé qui em volia contestar, Jordi, Pere també aviam jo mateix. Sí. Nosaltres com vam entrar no uh -huh. van ser els els fundadors de l'associació ja i havia uns anys que funcionava, però aviam 40 anys són molts, i molts dedicats al, al bonsai, no? I aleshores que que I no hi pensàvem, com vam entrar, no pensàvem que arribarem al 40. Però ara estem pensant que arribarem als 60. De 20 en 20, ho dic. Vint vint. Sí. Uh, Pere, heu preparat algunes activitats, eh? perquè sí. vosaltres a l'associació sempre en feu, feu tallers, feu cursos, en parles, després més tard en parlem, si us sembla, però en concret, per celebrar aquests 40 anys, heu preparat algunes activitats en concret? bueno, vam, fer pel dematí, bueno, vam fer tai chi, uh -huh. vam fer ceràmica, tallers de ceràmica, tallers de coquedama, eh, demostracions de nou talents, i un mestre que va vindre a fer una... una això va ser a festes de la primavera. La festa de la primavera, que sempre uh -huh. se fan per les festes de primavera. De Sant ja sou vera. uns fixes de la festa de primavera, no falleu. Sí, ja no fa, fa molts anys que ho fem, uh -huh. ja ho fa molts anys. A buscar una mica de documentació per intentar conèixer una mica més això que feu vosaltres, a mi m'ha sorprès que... Eh, jo creia, que la meva ignorància, que tot això dels bonsais era d'origen japonès. Però no, és origen xinès però què ha passat? Que els japonesos han estat potser més ràpids o, o més eh, hàbils a l'hora d'exportar-ho de, a Occident, no? És de la Xina. La Xina sí, és de la, la Xina. Xina. I ara el, el Pere sí. t'ho explicarà bé perquè ho ha profunditzat una mica més el tema aquest. Molt bé, doncs Pere, el, explica'ns. Els xinesos, o sigui, les primeres imatges que hi ha són egípcies. De bonsais? De bonsai, mm -hmm. era una, hi una safata, però només es veu això. És una safata amb una planta, amb un test. Això és la primera, la primera que imatge egipcio, que tenim. Sí. Uh -huh. I després és, hi ha moltes històries de, de, de com dels xinesos. A mi la que més m'agrada sentir i sempre dir és que els xinesos eh, el que intentaven era reproduir, en els senyors de la guerra, o uh -huh. el que intentaven era reproduir les seves, les seves mm, propietats. Llavors, un paisatge que estigués dintre la seva propietat la volien eh, posar en el seu jardí. I, llavors feien el doncs, mateix, feien, copiaven la natura. I els sabres, en les guerres que tenien ells, naven amb els, els, combatents i a darrere portaven uns sabres de fruita perquè poguessin menjar després de, de, de lluitar, uh -huh. els arrossegaven com a retaguardia. Quan deixaven de lluitar tenien arbres, eh, tenien fruiters, bé, que estaven fruita fresca. I d'aquí és el bon... És el, bueno, el xinesos és pinceng. Uh -huh. El pinceny és eh, un paisatge. I el japonès és bonsai, que és árbol en un test. O sigui, l'escola japonesa representa a l'arbre. La xinesa representa, veuràs, una pedreta amb una pagoda, una pedàgoda, aquesta és una, una bret, una, una uh -huh. figura. Això és, és d'això xinesa. El primer que, se ve, bueno, que, que, a mi em ve al cap quan veig un bonsai és com ho feu. Perquè, clar, és ser un arbre en petit. Sí. Un arbre en un test petit, sí. també, ara, un test ara... petit, no és un test d'aquells grans. Quina és la tècnica? Què és un bonsai? Aviam, un bonsai, a vegades he preguntat, quan anem al col·legi, si preguntem, uh -huh. què és un bonsai, tothom diu que és un arbre petit. No, no. perquè si tu vas a la muntanya, veuràs arbres grans, petits, els petits no són bonsais. Bonsai, com deia el Pere, és un arbre plantat amb test. Uh -huh. Qualsevol espècie d'arbre es pot plantar amb un test i aleshores doncs, és un bonsai la, si es pot fer gran o no es pot fer petit. Aquí tens una, una demostració que es pot sí, fer petit, sí, sí, ens es portat... pot fer gran. Quin, quin tipus de bonsai és aquest? Aquest Expliquem... és una bugambilla. Mm, una que, que fa les flors tan maques. Sí, sí, aquella que fa aquelles flors eh, sí. tan això... Això, això, és un nom uh -huh. això és una figuera. Una figuera. Una figuera que, el que preguntaves tu, es pot fer més gran o més petit? Més petit, no, no. no. però es pot fer més gran. Que manera, anar-lo canviant de test. Tu vas canviant de test I... cada vegada més gran uh -huh. i aleshores l'arbre anirà queixant més. I com ho fem perquè sigui tan petit? Quina Home, és la tècnica? Perquè hi ha, hi ha tres maneres de, de formar un bonsai. Per, es, per llavor, que és molt lent, lentíssim. Per esqueix, uh -huh. també és lent, però ja és més, una mica més sí. ràpid. O bé bé per comprar una planta amb un garden sí. i aleshores anar tallant i anar, anar reduint i anar-lo plantant amb testos petits. I i llavors, és per al bonsai o a l'arbre, en qüestió, perquè hem dit que no és un arbre petit, és un arbre és que s'adapta sí, sí, a les circumstàncies, podríem dir-ho així. Bueno, com que hi ha les tècniques per mantenir l'arbre petit, Val. vale? uh -huh. llavors és amb el trasplant, se repiquen arrels, perquè si no, al final no hi cabrien aquí les Clar. arrels, se renoven les branques, vale? perquè, per exemple, aquest arbre, tenen en compte que quan surt, la, se, se, se dispara amb una branca, hi ha sempre brots retrasats talles la branca i surt el brot de darrere. O sigui, sempre mantens -se l'arbre. L'arbre el pots mantindre tantes vegades, tants anys com vulguis, petit. Tants anys com vulguis. I un arbre d'aquests que ens heu portat, eh, si ara el deixéssim créixer, podria recuperar el seu tamany, seria... diguem-ne, normal? Seria una fi... o sigui, per exemple, aquest seria una sí? figuera normal i corrent, dintre mm -hmm. uns anys, però clar, sempre que estigués al terra, perquè aquí dintre arribaria un moment que o rebentaria el test o eh, només serien arrels, no hi hauria terra... Vull dir, uh -huh. vull dir, seria un arbre normal si anéssim a terra. Si a terra, l'arbre creixeria normalment i seria un arbre normal. Aquí el que passa és que el bonsai el que té és la reducció de terra, és el hàndicap que té el bonsai. Però nosaltres, eh, amb això, el que fem és abonar. L'arbre està molt ben alimentat, uh -huh. vale? no té carences, perquè la terra amb, una, amb un bonsai o amb un arbre serveix per tapar les arrels, perquè no l'ignifiquin amb el, amb el sol, amb la qualitat. Tot el més és abonar i mantindrà la humitat que necessita. Vull dir, és, el bonsai és equilibri. És equilibri. Té que estar equilibrat el test, la mida del test, amb el tronc, amb les fulles. Les tres coses tenen que estar equilibrades. No podria ser aquest amb les fulles de figuera normal, que són tan grosses. No seria maco. Aquí veiem, amb aquest que m'heu posat aquí, que també hi ha una miqueta aquest equilibri que ens dèieu, no? Sí, es veu un sí, sí. tronc com més robust, no? I també una copa, també, a, a mida, no?, diguem-ne, equilibrada. Eh, ara, precisament, parlàveu d'equilibri. Nosaltres, eh, quan començàvem a parlar a, a, avui amb vosaltres, parlàvem d'aquesta relació que sempre s'ha dit, d'aquest benestar emocional, mm. i aquesta recerca, precisament, de l'equilibri, en les persones que us dediqueu, el cultiu dels bonsais. Això, eh, és així, eh, vosaltres veu començar amb aquest art, eh, precisament cercant aquest tipus de benestar. Expliqueu-nos una mica, eh, realment si és això, no? La filosofia del bonsai. Sí, correcte. Mhm. Uh -huh. Bé. Jordi. Sí, jo vaig començar així. Sí, buscaves això precisament. Buscava això. Jo venia uh -huh. d'una enfermetat molt llarga, molt sí? forta uh -huh. i aleshores el bonsai em va donar aquest equilibri per superar-ho. Aleshores... El, vas trobar, el vas trobar, aquest equilibri? Sí, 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 perfectament. Uh -huh. Passa, ja parlo d'uns quants anys, de 25 anys enrere, sí. i això va començar a treballar al bonsai, i, i de posar-me davant de l'arbre, a mi em donava aquesta tranquil·litat, aquesta pau, aquest, aquest equilibri que estem parlant, però això és filosofia de, de, de la vida de l'arbre i de, de la nostra, no? Sí. Perquè no deixa de ser un, un ser viu, el bonsai, i aleshores té les propietats i les malalties que poden tenir les persones. Ara bé, depèn d'on deia el Pere, s'han de cuidar si no cuides un arbre es morirà, igual que si no cuides una persona es morirà. Mm -hmm. Li has de donar de menjar i l has de donar de beure, que són les bases principals, eh? i les terres, donar la terra que li correspongui. Però quan tu estàs parlant del benestar, sí. és, és això, és que tu t'hi trobis bé fent aquesta cosa. Vull dir, és un art, és un art que et comences a tallar aquí, et comences a tallar allà, i et va donar una sensació de pau. Mm -hmm. A nosaltres ens dona aquesta sensació. El que es comença, a vegades és al revés es foten nerviosos, i aleshores ja no saben què han de fer, no? I tallo i tal, i ara que fugi al peix ja el deixen. Mm, doncs no. Nosaltres li ensenyem que no, no es pot deixar. L'arbre el temps que tindre allà, oblida tant dels, dels problemes que puguis tindre mentre estiguis davant de l'arbre, que si no l'arbre també ho, ho capta, això. Sí. sí l'arbre capta la, els, els problemes que tu puguis tindre, perquè ja no el tractes amb el, el carinyo, aquella que tallaries aquí... Ja no, m'ho ensenyen a tallar, tallar, i després, ui, i pleguen. Mm -hmm. No, no amb el temps van agafant aquesta filosofia de la, de, del bonsai també. Pere, també era el teu cas? Et vas apropar, diguem, en aquest món per aquest motiu? Jo o no. tu no? O eres més, jo era, potser... jo era per curiositat. Per curiositat. Mm -hmm. Jo va ser per curiositat, el que passa que em va enganxar en seguida. I llavors jo que dic és, la persona com jo, que jo quasi, quasi jo, entre cometes, diré que sóc un malalt dels, dels bonsais, eh, es començava amb un arbre, mm -hmm. No és res. Perquè això, vull dir, a l'arbre es cansa de tu i tu et canses de l'arbre. Perquè, clar, a l'arbre quan et veu vindre és vinga, el mateix arbre, fins arriba un moment que l'arbre ja, quan et veu ja trebola. Llavors, el que li agrada molt a bonsai té ja es comença un altre, un altre, un altre, un altre... Un altre. Mm -hmm. bueno, és una barbaritat. Ara, això sí, el que diu ell, a mi me tranquil·lisa molt estar davant de l'arbre i, clar, talles, talles, però amb un sentit. Vull dir, no és tallar per tallar simplement és un sentit. Jo parlo molt amb els meus sabres. Em sorprèn ¿sabes? molt aquesta relació que s'estableix, no? Jo parlo no, molt amb els meus sabres. sí. sí? I, jo, hi, I què els hi dius? Jo, pues, que, a veure, si estan bé, que guapos estàs, que mago mm -hmm. que no sé què. Sí. Si estan malament, doncs pues, què te passa, que no sé què, no sé quant. Tot... Mm -hmm. dir, a vegades mentalment, a vegades parlant. Jo, mira, si és, fa trenta i molts anys que estic amb el bonsai. Jo, com aixeco de matí, si m'acruzo amb la meva dona, primer la saludo amb ella, però si no, me'n vaig directament a la terrassa a veure els sabres. Clar, en teniu també a casa de anys, vosaltres. Sí, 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 sí no? La col·lecció, la col·lecció privada. La col·lecció privada està, està a casa, no, uh -huh. és un, no és un arbre ni res. Vull dir que és, com diu ell, és un art. I és un art que està en evolució contínua. O sigui, no és un quadre que et, de qual a les et dediques a treure i la pols, sinó que tens que estar contínuament amb ell. També hi ha una cosa que diu té la llegenda negra de que els bonsais són cars i sí? requereixen molt de temps això i també són molt delicats, molt delicats. Sí, molt delicats. No. No. Cars eh, tampoc. Mare? Cars tampoc. No. A veure. Quan pot valdre més o menys ah, aproximadament un bonsai? <ríeix> un bonsai pot valdre infinitat. Al Japó, uh -huh. al Japó existeix la Kukufen, que és una de les més pràcticament la millor que hi ha en el món. La persona que guanya la Cucufent, uh -huh. amb el premi, es pot comprar una casa. O sigui, són milions. Ara, tu dius, jo compro un arbre en un centre comercial, Bé, 10, 15, 20, 30, 40, depèn de la que tingui l'arbre. Aquest arbre és de llavor. Té 11 anys. Aquest que tens davant? 11 anys de treball. 11 anys. 11 anys. Quin preu uh -huh. té? Clar. Jo tinc un arbre de 30 i pico d'anys. Uh -huh. 30 i escaig d'anys amb ell. Quin, quin preu té? Clar, és un preu... El que ven, uh -huh. sí, jo, vamos, jo no em vendria cap si no fos per, per necessitat, sí. però el que ven, ven part seva. De una la dedicació part seva. que hi ha hagut. El que hagut, compra, no? compra un arbre. Clar. Uh -huh. I clar, sempre li por... hi ha un preu que mai estàs d'acord perquè si no és per necessitat, eh, el bonsai no té bé. No, no. La vostra col·lecció privada, quants en teniu de bonsais, Jordi? No, bueno, jo en tinc poc, en tinc pocs. 20. Bueno, 20, no, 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 em semblen pocs. No, no, no. si comparem ara amb el que hi ja el Pere, en el, tinc i més. I tu, Pere? Jo tinc prop de 70, 80 uh -huh. i uns 200 en el, en el camp. El que passa que al camp són arbres que jo els cultiu per fer bonsais. Val. Vale? O sigui, mm -hmm. per treballar, perquè és el que et dic, amb un arbre no fa res. Mm -hmm. Uh és que vinga, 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 vinga. El, jo, això que, perdó, això que deies de, de quin preu té, sí. que és una pregunta que ens fan moltíssima gent Molt, quan fem exposicions, sí. no? jo sempre contesto el mateix, vull dir, té dos preus. Té el preu que tu comies a comprar en una botiga, mm -hmm. o bé el preu sentimental, que és el que estàvem parlant ara. El, tu es comences a fer aquest arbre i si ara et dius quan val aquest, aquest que l'ha fet, o aquest que l'ha fet de llavor, o aquest que sigui d'esqueix, de, de mm -hmm. en els anys que tu estàs treballant aquest arbre i estàs amb ell, i t'estàs comunicant amb ell, aleshores no té preu. No té preu. Per això aquesta gent el ven que, que tenen un premi, mm -hmm. que es poden comprar una casa. Per què? Perquè ja li posen un preu exorbitant. Hi ha una cosa exagerada Però... que no te'l compri ningú, perquè és teu. I un bonsai, hi ha bonsais d'interior i d'exterior? Tots. No. En teoria, en teoria no. no, perquè no hi ha arbres que, que estiguin a dintre d'una casa. El que passa que, per exemple, els tropicals, doncs pues clar, dintre del seu, el seu medi ambient és humitat i calor. Llavors, aquests arbres aquí funcionen bé l'estiu, però quan arriba l'hivern el tens que tindre cap a dintre. Però tampoc estan bé, perquè necessiten calor i humitat. Llavors, nosaltres, en els cursets que, que donem, nosaltres aconsellem sempre arbres autòctons d'aquí. Neva, neva, plou, plou, fa, fa fred? Doncs pues fa fred, és igual. Uh -huh. No tindràs mai problema, no tindràs que entrar a l'arbre perquè l'arbre tampoc li agrada que la vagis Aquests canviant canvis. de contínuament. Quan pot viure un bonsai? Perquè ara parlaves d'un bonsai de més de 30 anys, que és el que tens sí. tu a la teva col·lecció. Quan pot viure? <laughs> Aviam, més no... que nosaltres. Sí? Així, Com al tant. Japó, al Japó hi, ha, hi han arbres que tenen 500 anys i estan allà. No, no, i, aquí, I aquí 500 no, és? no en conec cap, però no. No. de, de 100 i pico o 200 sí. Aquí també hi uh -huh. són, també hi són, clar depèn de, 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 moltes coses, no? O sigui, que t'agafa una malaltia és que a vegades tens un arbre que el tens la mar de maco i de cop i volta... Sí, i es pot posar comença... malalt, diguem. Sí, es posa mm -hmm. malalt. pues com, com a les persones, s'ha de, de vigilar, cuidar què li passa, la fulla es torna negra, aquesta altra comença a caure a fulles, pues, pues per això estan els insecticides, els, els, aviam, totes les sí, medicines que li podem posar. Tots els tipus de tractament, no? Tot que, viòlegs, sí, sí. Que tot, tot, I aleshores, doncs bueno, posar-li, eh, anar eh, Jordi, Pere, molt breument, perquè ja tenim molt poquet temps per seguir parlant, eh, la gent que ens, ens estigui veient i li hagi picat la curiositat, vosaltres feu cursos i feu tallers a l'associació. La, sí. a eh, Doneu-nos doneu, us, doneu -us quatre dades de, del que esteu oferint ara, de quin tipus de cursos, no sé si hi ha nivells o de tallers. No, és, és, inici, de, o sigui, és per iniciació a l'art del bonsai. Mm -hmm. Llavors, són eh, pel febrer, sem, sol ser sempre la tercera setmana, el, i un altre al setembre, setembre. també la, sobre la tercera setmana. Dura vuit setmanes, són tres de teòrica i vuit de pràctica. Mm -hmm. Amb el preu s'entrega un arbre, que, se, que fan les pràctiques, quan acaben les pràctiques se'n van i ja està. Després l'associació està oberta sempre els dimarts de 5 a 7 per qualsevol soci que vulgui material, qualsevol cosa. Uh -huh. El primer dijous de mes, o ve un mestre, o hi ha una tutoria, o hi ha una demostració, o hi ha un taller, vale? i després hi ha amb excursions que l organitza l'associació, i de moment, ara, aquest any, fem només dues exposicions. Dos exposicions hem arribat Robert. a fer-ne fins a cinc. El Palau Robert, oi? El Palau Robert a... és sí. la propera que farem, al sí? sí. mes d'octubre. Però hem arribat sí, sí. a fer-ne cinc, sí. el Poble Però... Espanyol, a Poble Espanyol, a Poble Nou, sí. al Manga... Bueno, el pas és que nosaltres sempre diem que és el curs més barat que hi ha a Catalunya, perquè aviam, en 40 euros, en 40 euros, sí. tens que ser soci per fer el curset, eh? però per 40 euros tens l'arbre que treballaràs, l'assessorament del personal, el filferro ferro que fan falta per donar-li la forma a les branques, tens la terra quan facis el trasplantament de l'arbre, mm -hmm. i tens tot això per 40 euros, bueno, vull dir, i és més econòmic, ja no pot ser. I a la gent s'hi apunta. I ara molta afició, ara. últimament. Sí? Abans s'apuntaven gent d'edat. Ara veiem molt jovent que està agafant ànims i ganes de fer-ho perquè les preguntes sí. que ens fan eh, són amb, amb... ja comença a tindre cara i abans no, abans la clàssica pregunta de que, que quanto vale, que si no que ja. si quant... no, no, ja bueno, pregunten doncs, Bona notícia, no? No? que, bona, que, que molt hi hagi bona. gent jove que també s'interessi per de coses L'associació som 160 de mi, 60 molt bé. Sí. Doncs, eh, Jordi i Pere, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Veïns i la propera vegada que us convidem, a veure si podem fer una demostració així ah, Aquí, eh, en, en directe perquè és, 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 és molt problema, curiós. El problema que tenim sí, és el sí, el temps. Sí, sí, ho sabem, ho sabem, Llavors, estem clar, molt ocupats. Eh, fer una cosa sí. per fer-la malament, preferim no fer-la. Molt bé, sí. doncs gràcies, que de vagi bé. molt bé. A vosaltres. Agraït que ja hagis convidat. Gràcies. Eh, nosaltres ara, re, uns minuts de consells publicitaris i seguim endavant amb el programa. Thank I un dimarts més toca parlar de ciències. La secció Ciència en tu, i com sempre, per ajudar-nos a entendre una miqueta més tot aquest món, ens acompanya la Rosa Arias. Rosa, bona tarda, benvinguda de nou. Ella és CEO i fundadora de, uh, de Science for Change. Eh, Rosa, avui volem parlar eh, d'una qüestió que potser mm, no sabem, és, ens, ens ve com gran, però segur que si sí, anem a l'espai concret, sobretot a l'espai de casa nostra, mm -hmm. tindrem exemples molt pràctics i que ho veurem de seguida. Parlem de la bioeconomia circular i d'un projecte que vosaltres porteu a terme, que es diu, és un projecte europeu, que es diu HUB. Eh, Rosa, què ens eh, pots explicar? Doncs mira, m'agradaria començar per explicar una mica què és això de la bioeconomia sí. circular, no? uh -huh. que segurament tots n'hem sentit a parlar, però eh, sembla com molt estrany, en realitat no és tant. Eh, segur que us en recordeu a l'escola que bueno, estem en una societat de consum no? i al final sempre tenim unes matèries primeres uh -huh. que es transformen i produeixen certes coses que tu has d'utilitzar energia, has d'utilitzar recursos i al final tens uns residus. No? Això seria un procés lineal. L'economia circular el que intenta és fer tancar el cercle i aquests residus que es van generant o aquesta energia que es va produint i tu vas gastant, reutilitzar-la i tornar-la a introduir per generar nou valor. És a dir, Eh, fins i tot les matèries primeres o els residus es poden convertir en noves matèries primeres per produir altres coses amb valor econòmic. És aquest reaprofitament no? que potser eh, antigament ja es... Ja, es feia, ja es feia i, i que sí no sé per quin motiu, vam, vam oblidar d'alguna manera, clar, no? Sí, sí, és el de re, re, reutilitzar, no? uh -huh. reciclar, eh, tornar enrere no? i produir nou valor. I amb la bioeconomia es fa sempre amb matèria primer, o, matèria biològica. Biològica, eh, val. Com, que per exemple a casa tenim un exemple molt clar, com deies abans, que són els residus orgànics que tenim, no? Uh -huh. Que eh, normalment eh, els, espereu que els separem tots o que després de veure aquesta secció eh, ens motivem per separar-los perquè uh -huh. ens poden donar molts recursos molt valuosos, com energia, eh, o compost, per produir sí. eh, abonar els camps, per exemple, uh -huh. o fins i tot el projecte HUB, el que estem fent és produir biomaterials, bioplàstics, biofertilitzants, tot a partir dels residus de la de la resta del contenidor eh, marró que tenim eh doncs d'aquí eh traiem nous materials que podem aprofitar per moltíssimes altres coses. Mm -hmm. I en què consisteix una mica aquest eh aquest projecte que porteu al Termes? És un projecte europeu que es denomina Hub. Sí, doncs aquí hem estat treballant amb els últims 3 anys aproximadament en 8 ciutats europees uh -huh. per intentar conscienciar també la població i veure quins productes podem produir a partir de l'aprofitament d'aquesta matèria orgànica que tots tenim a casa, no? la resta de menjar, bàsicament. Sí. Eh, llavors eh, hem creat eh, diverses estratègies perquè la gent entengui la importància de eh, reaprofitar o reutilitzar o reciclar, separar bé no? tant la matèria orgànica com altres fraccions dels residus a casa nostra... Sí, nosaltres som productors i uh -huh. tenim la responsabilitat també de separar, som els primers que separem. Després hi ha processos industrials que separen i recuperen. Sí, però la primera, diguem, la primera criba és nostra, és a casa. És nostra. Mm -hmm. Llavors, eh, clar, primer el que volem és eh augmentar la conscienciació sobre la importància i el que es pot produir a partir d'allà i també, eh, doncs que la gent eh participi activament i que els productes finals eh, es puguin acceptar. És a dir, imagina't que tu eh, et compres un dia, jo què sé, algo, una bossa o el que sigui, que és de plàstic, però no és plàstic normal que ve del petroli, és un plàstic que ve de residu, és un bioplàstic. I llavors, a partir de la nostra brossa hem produït aquest plàstic. Tu te, -te l'agafaries, te la compraries aquesta bossa? Per... Sí. Perfecte. Pues uh -huh. Hi ha gent que potser no. I llavors ja. hem treballat en aquests dos eh, aspectes. No? Uh -huh. Conscienciar perquè la gent separi i entengui la importància de reaprofitar tots aquests residus com a recursos, que seria la bioeconomia circular, i també l'acceptació del producte final. Perquè després, quan es produeixi, tingui sortida de mercat i que la gent vulgui comprar sense cap escrúpol no?, o prejudici. I quin és el productes. prejudici que tu creus que hi ha? Doncs, eh, de vegades eh, pot ser fins i tot fàstic. Eh, de, Ui, que asco! Perquè ja. Que, clar, els processos són potser microorganismes o bactèries que es van menjant els residus i al final produeixen, eh, o sigui, el seu residu és el nostre nou el material. El nou material, va bé. Claro. Mm -hmm. I llavors, eh, bueno, és canviar la, la mentalitat una mica d'entendre que, bueno, al final és un material com qualsevol altre, mm -hmm. eh, un plàstic o un bioplàstic en aquest cas, que pot utilitzar-se per qualsevol altre ús com qualsevol plàstic. Molt bé. Eh, I ja, ja saps que tenim ara les forquilles i així d'aquests materials compostables s'estan produint molt amb aquests eh bioplàstics, sí, perquè la Unió Europea ja fa un temps que va prohibir, no? Exacte. Eh, tot aquest tipus de ah. doncs de plàstics, com de tu ara, forquilles, eh, les canyetes, sí, també sí, plàstics d'un sol ús sí. i tot això. Mm -hmm. Pues aquí estem. I llavors per fer tot això, aquest sí. canvi de mentalitat i aquesta conscienciació, vam crear una dues coses. Els Biowaste Clubs, que li dèiem que són espais de trobada on eh, teníem eh, ciutadania, gent encarregada de tractar els residus, autoritats ambientals o l'Ajuntament. En aquest cas, a Espanya vam estar treballant a Múrcia sí. i a la resta d'Europa, altres ciutats europees i regions, Puit en total, uh -huh. i llavors treballàvem tota aquesta part de l'acceptació i la participació ciutadana. I per fer-ho i, i extendre-ho a més gent vam crear una app, eh, uh -huh. una app gamificada que Eh, en, en realitat va ser bastant divertida d'aplicar i es diu Hub Trainers. D'acord. I llavors uh -huh. aquí eh, la vam codissenyar fins i tot amb la gent i amb, amb aquests BioWaste Clubs vam co què hi hauria a l'app o com funcionaria l'app. I al final va ser una mena de lloc que el que volia era convertir aquests eh, ninots que veieu, que el, el dubiot eh, en el circlop, eh, que són una persona que encara representa una persona que encara no recicla o no sap la importància de reciclar uh -huh. i llavors ha d'anar passant per una sèrie de missions per a convertir-se en el superheroi del, de l'economia, de la bioeconomia. La circular. bioeconomia. Uh -huh. I llavors aquí teníem tres missions. Eh, quan tu jugaves la primera, havies de separar correctament 10 tipus de, de residus uh -huh. eh, que tots produïm a casa nostra i col·locar-los al contenidor corresponent. Això també variava a les sí. diferents ciutats. La uh -huh. vam adaptar per cadascuna de les ciutats. Per exemple, a Catalunya hem de dir que som pioners en la recollida de matèria orgànica. Ja fa 20 anys que la tenim implantada i tothom... Al marró. El marró, Maró, Maró. tothom uh -huh. el coneix, l'utilitzem, sí. etcètera. A I això, Múrcia, a no. no. A d'altres llocs no es fa. No, per exemple, a Múrcia l'han posat ara eh, uh -huh. en el marc del projecte. Val. Llavors, clar, aquí una cosa important era, conscienciar també els veïns de Múrcia, en aquest cas, que comencessin a separar l'orgànica, que fins ara no ho podien fer. A Madrid també va passar fa poc, uh -huh. i a la resta de ciutats europees cadascú té el seu sistema recollida de residus. No? Llavors, la primera era col·locar-los correctament, a veure si sabies o no, o anar cap a la nova manera de, Val, de separar. No? Uh -huh. La segona eh, teníem també preguntes sobre eh, la separació de residus domèstics que aquí eh, intentàvem esbrinar una mica les motivacions o les barreres que la gent podia tenir i per exemple moltes vegades hem vist que hi ha com desconfiança no sé si ho has sentit alguna vegada que la gent diu, bueno jo no sé per què separo a casa que després tot va al mateix lloc. Sí, no? és veritat. Uh -huh. Pues no no va al mateix lloc, <laughs> o sigui si no separem nosaltres al final pot acabar en, en, un abocador eh, o es pot acabar incinerant, però com millor separem a casa, millor serà després la separació a planta de les diferents fraccions dels residus aprofitables, uh -huh. tant l'orgànica com la plàstica, com les llaunes, com tota la resta de fraccions. No? Llavors aquí es miraven una mica. I després els, els hi donàvem a escollir de, vale, doncs pues, anem a entrar a la part de la bioeconomia circular, què t'agradaria tu produir amb aquests residus que tu mateix has separat, no? I els hi donaven l'opció de fertilitzants, d'aquests bioplàstics, de nutrients o de productes químics, i la gent també escollia. Uh -huh. I la veritat és que els resultats van ser molt interessants, va participar molta gent a totes les ciutats, com 1.300 persones, eh, i després d'analitzar-los de, doncs vam arribar a les, a les següents conclusions. Eh, clar, Sí que ens va servir molt. És un joc, l'app. O sigui que esperem que a l'Hospitalet la puguem fer servir en algun moment, perquè mm -hmm. és totalment replicable i adaptable per, per qualsevol ciutat europea o, o local. Eh, I vam posar en èmfasi això, la importància de la separació dels residus a la llar, no? que moltes de les persones participants, al principi, Pues doncs no entenien el per què o la importància no? i pues, doncs, això pots produir no, tots aquests, no només aquests eh, materials que hem estat comentant, sinó també energia i moltes altres coses. No? Després eh, vam analitzar barreres. No? Per exemple, ens deien eh, que era molt important tenir accés a contenidors a prop de casa, que siguin accessibles, o aquests sistemes de, de residus que últimament s'estan instal·lant eh, tipus porta a porta mm -hmm. eh, o contenidors intel·ligents. Clar, al final tu has de poder separar com t'estan demanant que separis. No? I llavors eh, també les opinions de la, de la gent perquè sí, factible és molt important. Ràpidament, si tens alguna conclusió més que ens podrà apuntar? Res, eh, que al final eh vam tenir un un munt d'estratègies i sí. eh vam aconseguir educar i sensibilitzar en aquesta separació de residus que esperem que que Quina? és aquest l'objectiu, exacte. Ah, exacte. Eh, malauradament, Rosa, avui no tenim més temps, però la propera a la propera visita que ens faci, si vols, recollim encara més dades sobre aquest projecte tan interessant Perfecte, de, no. Doncs això de selecció de de materials i de reciclatge a casa. Moltíssimes gràcies. Bon gràcies de deixar aquí. Nosaltres també ens acomiadem en el programa d'aquest de... dimarts. Us esperem, si voleu, com sempre, al veïns la propera setmana. Gràcies.